cantant que sempre ens cedeix la colla jove Xiquets de Tarragona, Jordi, centra. Escolta'm, que estic parlant, no veus? És que els polítics ja ho tenen, això. Què anava a dir jo? Avui comencem, primer dia de festa de Sant Roc, any 2024, 180 anys de festa. Nosaltres sempre diem, amb perdó dels altres barris, o amb la disculpa dels barris, que són les millors festes per nosaltres del món, perquè som un barri de molta tradició, som un barri petit, som un barri amb pocs veïns i veïnes, però que fem una festa superxula i el més important, terra vella, processons, castells, festa infantil, dracs, gegants, té de tot, però el més important és que la gent de Tarragona estima molt aquestes festes. Jo ho veig perquè portem les xarxes socials, vinc darrere, la geganta petita, i la gent ho diu, quines ganes de Sant Roc, primera festa d'estiu abans de Sant Magí, i la veritat és que és un luxe per nosaltres poder un any més, i ja són 180 anys poder gaudir d'aquesta festa. Ho tenim ja tot preparat, ho tenim tot a punt, el primer acte ha estat com dèiem a Cercavila, amb el canoner, amb el canó del barri, amb els gegants grans i petits, vells de la ciutat, amb els nanos, però ara ve el moment també més protocolari, que és aquest pregó de festes i també la proclamació de les pobrines i les seves dames. Jo voldria que, abans de començar, com sempre fem, perquè és un any especial per nosaltres, perquè com sempre li posem moltes ganes, és que tota la gent que esteu aquí, si no sap greu, feu un aplaudiment molt fort per aquesta festa de Sant Roc d'aquest any. Gràcies. Perquè costa molt, eh? Costa molt, evidentment, econòmicament costa molt, ja ho sabeu, som un barri molt petit, cada any els alcaldes, alcaldesses en funcions, regidors, regidores, institucions. Tenim el Pep Bertran, que per cert és el pregoner fins avui. Avui, Pep, això és com la Miss Espanya, ja te treuen la corona, el Xavi ja te treu la corona i te despoja, eh? Però saps que aquest barri sempre serà part del teu cor i aquí t'esperem sempre, eh? Doncs el que deia, que és gent que estima molt el barri, tenim el pregoner ja preparat, però abans del pregoner i de la nostra convidada també, gràcies a autoritats, regidores, regidors, gràcies per estar amb nosaltres una vegada més. I ara sí, el nostre president, el Josep Ferrer Ferbi, és qui té la paraula. Endavant, Presi, som-hi, vinga. Com no,
el Joan Carles Petit, el canoner, el Toni Guerra, picador del Palet. Llavors segur que me'n deixo uns més, però hem vingut a escoltar el canoner i no el vi. El que sí que vull tenir un record als que durant l'any passat ens van deixar. En primer lloc, l'Artur Tomàs, pel molt per significat a les festes del Tocantat. El Miquel Morata i l'Antoni Cantos, que durant molts anys han estat vinculats a les festes. L'Antoni Cantos va ser el que ens va fer la portalada que tant anirem de poder al poder. La Rode Soler, la Pilar Roquer i el Ferran Ventura, pare del nostre company Ferran. Per tots ells, us demano un fort aplaudiment. Visca Sant Roc i visca Tarragona. Gràcies, Josep Ferrer, Ferri. Com veieu, fa 180 anys, jo sempre dic que el Josep Llellera en aquest barri i en té 200, el que passa és com el Jordi Hurtado, és el nostre Jordi Hurtado, que no envelleix, està igual de guapo i no passen els anys. I aquí està, sempre emocionat, és un president que sempre s'emociona de recordar la gent que no hi és i també d'agrair a la gent que sí hi sou. Ara toca el pregoner, el Xavi, que aquí el veieu, és un home que coneix la Tarragona romana històrica, sobretot de pe a pa, però a part de ser el màxim, és el míster, podríem dir, no?, de l'itinerer d'aquesta empresa que es dedica a fer doncs, guia turística per la ciutat, el Xavi va viure al nostre barri, va saber el que era viure al Cos del Bou, a la Baixada Peixateria, sobretot ell vivia a la Baixada, que jo sempre reivindico, i per tant doncs, té una part també de veí. Per això l'hem triat de pregoner, perquè estima el barri molt, va estar 7 anys amb Dea i té un bon record i té molt de carinyo i molt d'estima aquest barri. Per tant, doncs, jo demano un aplaudiment per aquest pregoner jove, guapo i potser que és el Xavi de Cotó, no és que avui fa de pregoner de Sant Roc. És amb gran alegria que em dirigeixo a vosaltres per donar inici a les nostres estimades festes. Aquest barri, que durant l'any respira història, avui es vesteix de gala per celebrar la vida, la germanor i la tradició. Quan la Sílvia Ferrera se'n va proposar de ser el pregoner d'enguany de les festes de Sant Roc, primer vaig sentir sorpresa, després il·lusió i alhora una mica de preocupació, donat el nivell dels pregoners que m'han precedit, però no vaig dubtar a dir que sí de seguida. Per això vull agrair a l'Associació Cultural de Sant Roc aquest immens honor de ser pregoner d'aquestes festes de tant de renom del carrer més festiu de Tarragona. Ser avui aquí, davant de persones tan estimades, familiars i amics, és un privilegi. Moltes gràcies per convidar-me. El Cos del Bou és un carrer que té per a mi una vessant personal i una altra vessant professional. Pel que fa a la vessant professional, com a guia que soc des de fa més de 20 anys, l'he travessat, diria que, milers de vegades, amb turistes de tot el món. I passo entre la plaça de la Font i les grades del circ que tenim aquí mateix a voltant. També m'aturo davant d'aquests vidres de la Colla Jove per fer entendre als visitants el que representen els castells per a naltros, els tarragonins. En aquest pregó, això sí, m'agradaria fer un breu repàs històric del nostre carrer i del barri. Però comencem pel principi i ens n'anem molt, molt, però que molt enrere. M'ha explicat un geòleg, amic meu, que fa uns 80 milions d'anys, durant un període que s'anomena Cretaci, una gran roca de pedra es va trencar, es va elevar i va formar aquesta roca que avui en dia és la nostra Tarragona. Aquesta pedra que es va aixecar és una pedra dura i grisa amb la que es va construir aquest edifici on som ara. Els bancs de la Rambla, la façana de la Catedral, també la façana de l'Ajuntament que tot just acabem de reestrenar. A Tarragona d'aquesta pedra en diem Guisó.
Els llibres de Kese ja vivien damunt d'aquesta gran roca i aprofitaven l'aigua que corre per les coves de sota. També veien arribar, des d'aquí dalt, els navegants grecs amb els que comerciaven. I per mar van arribar, un dia d'alguna manera, els romans i tot va canviar per sempre més. Enfrontats amb els cartaginesos, els generals de Sitió, aquí van construir un campament que més tard es va convertir en la ciutat emmurallada de Tàrraco. Tàrraco tenia tot allò que podem imaginar en una ciutat romana. Temples, fòrums, estadis d'espectacles... I aquí on som, bé, uns metres més avall, hi havia l'arena del Cid, on competien els carros de cavalls fa 2.000 anys. Fins i tot coneixem dos conductors dels carros de cavalls que triomfaven aquí al Cid, els Eurigas, Antiques i Fustus. Llavors, aquest ja era un barri de festa i de trobada lligat a la diversió i a les bèsties. Per cert, el circ, monument patrimoni de la humanitat, deixem-lo com està. No cal enderrocar cap casa més. Si alguna cosa té de bo a Tarragona, és la convivència de la nostra vida diària i quotidiana amb el patrimoni romà. Som una petita Roma. Quan Federico García Lorca ens va visitar l'any 1935 i el director del diari de Tarragona, llavors Lluís de Salvador, el va entrevistar, li va preguntar què li ha parecido Tarragona. Lorca, amb el seu gran aïno, li va respondre, és pura Roma. I ara, junts, farem un salt en el temps i avançarem cap a l'època medieval. Després de segles d'aventurament, en un antic circ romà fantasmagòric, la ciutat va ser repoblada, a partir del segle XII, per catalans. I a la Nova Tarragona, més avall de la catedral i del carrer Major, aquest barri on som era el Raval. Però amb nom propi, lo Corral. Al Corral s'hi concentrava tot el pitjor de la ciutat medieval. Els bordells, l'escorxador, i aquí dalt, sota Pilats, hi havia les forques on penjaven els condemnats. I alhora, aquest era el barri més animat de la ciutat medieval. Les portes d'entrada a la ciutat, les fires, la venda de caps de bestiar i el carrer dels hostals. Perquè el nostre carrer, situat entre la plaça del Corral i la plaça de la Boqueria, llavors es deia carrer dels hostals. És el nom més antic que coneixem, un carrer d'hostalers i de taverners. Un carrer animat i de nom molt massa bona fama si fem cas de la descripció que recull el cronista Joan Salvat i Bové, per cert, fill d'aquest mateix carrer. Diu així, los hostalers no acudin als seus hostals persones vicioses ni alguna altra persona que habiti a la ciutat, sinó només els caminants o passatgers. Però tot i això, homes de Tarragona estan en los hostals 2 i 3 dies sense tornar a ses cases, menjant i bevent i gastant seguir el que tenen i el que no tenen, sense tenir cura de sus fills i la família. I el pitjor és que allí espien el passatger per poder-lo robar i destrossar, així disgustat com encara en els camins reials. Com es devia animar el carrer durant la fira de la ciutat? Per exemple, la fira de Sant Andreu, que es celebrava a finals de novembre a la plaça del Corral, que és la plaça de la Font. A la plaça s'hi reunien centenars de persones, desenes de venedors, que vinguts de fora havien de sojornar en els hostals d'aquest carrer, on homes o pares de família de Tarragona, tarragonins, hi tenien totalment prohibida l'entrada, perquè són caus de lladres, bellacos i viciosos i receptors de furts i altres maleficis. En l'any 1552, el document anomena entre els lupanars i la torre del bordell el carrer del Cos del Bou, on corria el bou. Ja apareix, per tant, el nom del carrer, Cos del Bou, que ha arribat als nostres dies amb aquest nom. Atenció, sovint pronunciem cos amb una O oberta, com si fos la paraula que significa el nostre cos o el cos de bombers. Atenció, perquè el que hauríem de pronunciar és amb una O tancada, cos, ja que prové del llatí curs,
cursos o cursa i té un significat estretament lligat a la tauromàquia. Aquest carrer, des del segle XVI, es tancava amb taurons i carros i es feien córrer els bous fins a entrar-los a la placeta situada darrere vostra. Bé, i passa el temps, després de tant de vici i perdició, durant segles i segles, va arribar la malaltia i amb ella l'advocació al sant occità, nascut a Montpeller, Sant Roc, lliure'ns de la pesta, lliure'ns del foc. Aquesta celebració de Sant Roc data de 1844, ja fa 180 anys, poca broma. Era una ciutat tarragona encara sense rambla nova. Fins i tot aquest edifici on som és posterior a aquella data del 1844. Va ser el Mercat del Peix, obra de l'arquitecte Francesc Barba i Massip, l'any 1865. Calia fer un nou mercat per vendre el peix en les millors condicions. Aquí on som, era fàcil que els pescadors hi arribessin amb els carros carregats de peix, entrant-los pel portal de Santa Clara. Per descomptat, no es volia barrejar en aquest mateix edifici la venda de peix i de la carn. Llavors, allà dalt, a la plaça del Fòrum, el mateix arquitecte Barba va projectar un mercat cantoner per vendre la carn. També, algunes de les persones presents aquí, recordareu que va ser la caserna dels bombers de Tarragona entre l'any 1923 i l'any 1972. Bombers que al principi acudien a la caserna en cas d'urgències i que a toc de xiulet sortien cap a l'incendi. D'aquí deu venir allò de sortir pitant, Sant Roc, lliures del foc. L'any 1909, l'arquitecte Josep Maria Jujol i Gibert, acabem d'estrenar una estàtua davant del Teatre Metropol, va dissenyar un guarniment per a les festes de Sant Roc, amb guirnaldes i grans serpentines. Tot i que no es va realitzar, l'esbós es conserva a l'Escola Tècnica d'Arquitectura de Barcelona. Però, quina era la relació de Jujol amb el carrer Cos del Bou? Li venia de la infància, ja que era cosí de Lola Mateu Gibert. Les mares eren germanes. La seva cosina, Lola, estava casada amb en Josep Reyes Mestres, que tenia una drogueria a la baixada de la Peixateria i casa pròpia al Cos del Bou, número 20. Era, per tant, una família molt vinculada a les festes, ja que tenien la imatge de Sant Roc a la capelleta de la façana. Quan Jujol ja era arquitecte, va llogar un pis a la seva família, casa que hem dit la número 20, per a les seves estades a Tarragona, perquè ell vivia a Barcelona des dels 10 anys. Ell va néixer a la plaça de la Mitja Lluna, al costat de la Crèixia de Sant Joan, perquè el seu pare era mestre d'escola, l'escola llavors era Pau del Clos, però amb 9 anys tota la família va marxar cap a Barcelona, però sempre lligat amb Tarragona i amb aquest carrer. I quin és el vessant sentimental que té per mi aquest carrer? Va ser, per tant, la meva part més personal, no professional. Per començar, ja veieu que, tot i la meva professió de guia, soc molt més de Sant Roc que del Hard Rock. Primer de tot, recordo les converses amb la meva àvia Carme, filla de més avall, del carrer Sant Oleguer, que ara estaria molt contenta de veure'ns aquí. M'explicava que durant la guerra, quan sonava la sirena dels bombardejos, corrien de casa seva fins aquí on som, al refugi dels bomberos. M'assegurava que la seva àvia, de casa al refugi, queia tres vegades a terra i l'havien de replegar. Quines llargues converses amb els meus avis. Ah, i parlant de família, a casa nostra, el dia de Sant Roc sempre ha estat una data especial, perquè els meus pares, el Reu i la Carme, es van casar un 16 d'agost. També vaig viure uns anys aquí dalt, a la baixada de Peixateria. Recordo baixar de casa i dir bon dia als gitanos, només sortir al carrer per anar a la feina a peu, al portal del Roser. També recordo de jovenet anar a equipar-me a la botiga d'Arcados, una mica més amunt.
I encara, ara, vaig a comprar llibres i la catedral, llibreria catedral, o les golosines musicales, el Silver Music. Ah, i també recordo els futbols, el futbol, a la pizzeria del Peter. I ara, per anar acabant, el meu bravó, dir-vos que el nostre barri mira de reull cada gener l'arribada dels Reixos d'Orient a la plaça de la Font. És el carrer que, de per Carnaval, rep alguna trompada durant la baixada del Pajarito. I cada Setmana Santa, durant la processó del Divendres Sant, des del Balcons, contemplem en silenci, millor que ningú, el pas del Sant Sepulcre, obra de Jujol. I d'aquí no res, veurem passar els traginers pujant els carros de l'aigua de Sant Magí. I d'aquí un mes, veurem passar també tot el nostre seguici popular per les festes de Santa Tecla. Però avui ens miren en altres, el carrer Cos del Bou, la baixada de Peixateria, l'Enrajolar i els dos trinquets. Ens ha arribat el moment de celebrar la nostra festa, la festa de Sant Roc. Crido, per tant, a la participació, la gresca i el xivarri, que no faltin les rialles, que no faltin les abraçades, la gallaruca i les converses fins ben entrada la nit. I no deixem de recordar els orígens. Gràcies, veïns i veïnes, per perpetuar la festa. Gràcies, Sant Roc Gloriós, per protegir-nos de la malaltia i del foc. Visca Sant Roc, visca Tarragona i visca Catalunya. Mira, la línia també volia
Lluïsa? Sí. Nerviosa? Quin sentiment és aquest de ser pugiller de les festes del cos del bou i la missa de peixateria? Perquè normalment amb això al cap no hi vas, no? Una mica de calor, no? Però és emocional, fer això al barri. Gràcies per ser pugiller i dames, Gràcies. Entreguem el ram de flors i mireu, com és un any... Bé, entregueu el ram de flors i què falten després dels diplomes, no? Molt bé, doncs el Josep, que entregui el ram de flors, la Montse també, a la dama i les pugilles, poseu-vos una miqueta més al mig. Entreguem el ram de flors a la pugilla i dames d'honor que tenen 2024. I també el ram de flors per les pugilles que avui deixen el seu regnat, pugilla i dames, que són la Lídia, la Ènia i la Núria, un any de ser reines de les festes de Sant Roc i de Ram de Flors. Diplomes, mireu, jo vull fer una cosa diferent. És un guany per mi especial pels 180 anys, és un guany que guanyeu per fer el Josep i el Xavi, que està per aquí assegut, és un any, el Xavi està allà, un any molt, molt femení. Espereu, no, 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 esto cambia, Fredo, lo acabo de cambiar. Josep, torna'm això, tornem. Vale, perquè per mi és un any molt femení per moltes coses, perquè enguany no tenim canoner, tenim canonera, perquè tenim moltes dones, perquè tenim la Paquita, i a mi m'agradaria que les regidores que estan aquí, la Maria, la Montse i la Maria Mercè, que l'he vist arribar, vinguessin al Power Woman de Tarragona, les dones de Tarragona vinguessin a fer entrega del diploma. Jo com a dona em sento molt orgullosa que el món de la política és dones, que Tarragona liderin les dones i que sigui un dia amb clau femenina que ja seria l'hora, senyors. Maria Mercè, Maria, ja sé que no està molt bé vosaltres, eh? Pugilla i dames, pugilla i dames, que sou vosaltres mateixes, per fer entrega, vinga, foto, foto. A mi em sap greu, però vull dir que molts anys de política masculí i és hora també que tinguem tantes dones guapes, joves i que estimin tant Sant Roc, que jo sé que totes les que esteu aquí, la Maria, la Montse, totes, la Maria Mercè, estimeu especialment aquest barri. Gràcies, conselleres, per estar amb nosaltres i per venir avui a Sant Roc. Estem de les fotos? Sí? Doncs vinga, ja està, el vostre moment que veieu ja s'hauria acabat, no us ho dic, eh? O sigui, és tot molt ràpid. Gràcies, bonites. Molt bé, pugilles i dames, gràcies per estar amb vosaltres. Podeu ser el vostre cap, espero que s'adormen. Gràcies. Pugilles sortint, les seves dames, tan guapíssimes, geganteres, els gegants vells de la ciutat. Ara arriba un altre moment també, espereu, que tinc aquí el guió. Seguidament podem fer un homenatge, com jo deia, una altra cosa que fem en clau femenina. Parlava el Josep de veïns centenaris que encara donen molta vida a aquest barri. Aquí en tenim una, que és la Paquita Fortuny, a qui demanem que surti aquí a nosaltres. Gràcies. Paquita Vigili. Paquita, Paquita, perdoneu, que en tant de nom. Pot venir cap aquí o l'entreguem aquí mateix, sí? Paquita, vine cap aquí, molt bé, és el president de tot, a veure si passa, passa, que el president, a veure si n'aprenem. Paquita, veïna del nostre barri, 100 anys d'història del barri, amb la Montse Ram, alcaldessa en funcions, i també el Josep Ferrer, el nostre president de l'Associació Cultural de les Festes de Sant Roc. Està emocionada, aquest ram de flors tan bonic que li entreguem per ser veïna, jo m'he pel camí també ja, eh? Ja podeu preparar el meu ram, i la Sílvia Ferreres, que també està en camino. Home. Pot ser una bona vegada. Gràcies, Patrícia, per estar amb nosaltres i per estar aquí al barri. I ara, si em permeteu, Montse, Josep, arriba també un altre moment per mi, molt especial i molt bonic. Els gegants vells de la ciutat, els gegants vells de Tarragona, són els gegants del cos del bou, que jo sempre que passen per davant i ho poden confirmar ells, els dic guapa i guapo, perquè és igual, home, ella molt guapa no és. Ella, guapa no és, però per mi, de veritat, per mi és la més guapa del món,
I si hi ha algú, a part de nosaltres, els veïns i veïnes que els estimem, si hi ha algú que els cuida, que els mima, que els té a casa uns dies, que els toca, que els hi parla i que els posa divinos, és la nostra perruquera favorita del món, que és la Fina, que porta tota la vida aquest barri amb el Peter, que té la perruqueria Rizos, que ella sempre ha treballat pel barri, que estima el barri com ningú i que estima els gegants i les gegantes grans i petits com ningú. Fina Comas, endavant, és la nostra perruquera d'honor 2024. 180 anys, sí senyora, guapa! Cap al mig, la foto... Bé, és que poques coses puc dir de la Fina que no sapiguem. Fina, hola. Hola, què tal? Com estàs? De pasta. Escolta, què suposa? Què són per tu els gegants del barri? És com si fos una cosa. Com amb un cap ben gros. Ben gros, no diuen res, no ploren, ni res, no es puixen, no es deixa ahir quan es perdona com tu. I bueno, és un honor quan els veig que surten i tal, i va quedar bé. O aquesta vegada no he fet tant. És un honor. Va haver un any, no sé si ho sabeu, que va haver un any que no teníem cabell per la geganta. I què va passar, Fina? Bueno, doncs que el cabell va tindre que llançar i vaig demanar a totes les senyores i els que vivien els veïns d'aquí que com que tinguessin una trena, una perruca, el que fos, com ho portessin, que algú faria. I què? Com tenia un caparrot tan gran, doncs me faltava cabell. I si no me'n pogués fer, ho va passar. Clar, molt bé, sí. La Fina va ser la impulsora del reciclatge a Tarragona. Tu va dir, traen-me pelo, que se lo pongo a la giganta. I així vam poder vestir... El Josep diu que si no té arreglo. Teniu cabell pel Josep, per fer-li un implante? Tu estàs igual, eh, també? Ho haguessis fet abans i potser haguessis fet alguna cosa. No haguessis fet ara, però ara ja... Escolta, Fina, quan et jubiles? L'any que ve. L'any que ve. Quants anys portes aquí a la perruqueria? Quants anys porto aquí al cos del bou? Bueno, crec que 38. 38 anys. 85. La meva pregunta és, encara que et jubilis, digo jo que seguiràs pentinant els gegants i les gegantes nostres. Sí, sí. Un aplaudiment per la Fina. És molt gran. Consellera també de Turisme i de unes quantes coses més. Tenim tantes coses que a mi ja se m'oblida. I després una coseta que m'he tret jo de la màniga i que ningú sap. Montse, el micro és teu, el que tu vulguis. Hola, molt bona tarda. La veritat és un plaer estar aquí en representació de l'Ajuntament o com a Montse ara. Ara que em venia ens deia que hi ha molts actes a l'estiu, però és que hi ha actes que no hi pots faltar. Les vacances es poden deixar per després, perquè quan vens estàs en família, veus cares, amics, amigues, o millor gent que fa tot l'any que no veus i per Sant Roc. I realment ho comproves que tornem tots en aquests carrers. Al final Tarragona és única per moltes coses, però sobretot per el seu teixit associatiu. I realment tenir l'associació, com és el cos del bou, que manté aquestes tradicions, les pobilles, les nostres dames, com dèiem, la processó, aquest pregó amb tota la gent de Tarragona és únic. Qui no s'estima? Si viu 180 anys, deia la Sílvia que és tradició, que se fan bé les coses, les feu massa bé. Jo crec que ens estimem al cos del món, però sobretot a la seva gent. Qui no s'estima? El Josep, a la Petit. Hi ha molta més gent que ha passat, que millor han viscut en aquests carrers. Així que per part nostra és un privilegi poder estar aquí amb els companys també del Consistori per molts anys més que continuem amb aquesta gran tasca que Tarragona us necessita i visca el cos del bou, visca Sant Roc i visca Tarragona. Gràcies, Montse. Jo estic molt contenta per haver estat amb la Maria. Em disculpo a les altres, que us estimo igual, però és veritat que jo, la Maria, la Montse i la Maria Mercè tinc una estima especial i sé que tenen Sant Roc al cor i a mi això em va la vida. Montse, gràcies per estar amb nosaltres. Et demano que seguis un momentet, perquè jo ara tinc una coseta. Mireu, la Sílvia Ferreres on està? Ja acabem, eh? Després hi ha còctel gratis, Sílvia, vine, hi ha còctel gratis a la barra. Tenim uns
públiques, que si aneu a consumir algun refresc, alguna cerveseta, ho feu a la barra de les festes, perquè amb aquesta barra paguem aquestes festes. No tenim un duro, si ens plou, això és una mala merda, perdoneu la paraula. Per tant, si aneu a consumir alguna cosa, encara que hi hagi cua, us demanem que aneu a les barres de les festes, sisplau. Sílvia, vine aquí. Això no ho sabem. Mireu, avui, a part dels 180 anys, fa 10 anys que aquestes festes estaven una mica en perill d'extinció, per dir-ho així, s'havien desmuntat una mica, i una mirada simple de la Sílvia Ferreres i la Sílvia Petit davant de banda del carrer va servir per veure que aquestes festes s'havien de remuntar perquè se n'anaven. Nosaltres, la Sílvia i jo, portem el barri des que vam néixer. Jo enguany fa 50 anys que em vesteixo de catalana, no he fallat mai a la vida. Per mi Sant Roc és la millor festa del món, però no només pels sants, sinó pels veïns i per les veïnes, que això és una puta passada. Aquí quan et passa alguna cosa, la gent vola per ajudar-te, i quan et falta alguna cosa, la gent ve a abraçar-te, i és una passada. Total, que la Sílvia i jo ens vam mirar i vam entendre que aquestes festes s'havien d'arreglar, estaven una mica desmuntades, trencades, i s'havien de restaurar d'alguna manera. Vam fer una crida, vam demanar als veïns i exveïns que ja no vivien aquí que necessitàvem ajuda, que això s'havia d'arreglar, i si Pep Guardiola i Johan Cruyff tenien el Dream Team i el CBT, que és un equip, perquè aquí tothom és el nàstic, jo també soc del CBT, i més ara, que el meu Berni Álvarez és conseller, tenia el Berni i l'Òscar Torrevies i el Jordi Tombas i el Xavi Botarra i a molta gent, en aquest barri també hi ha un Dream Team que és de puta mare. Sílvia, vine. Vaig a demanar que vingui un per un Josep Ferrer, president de l'Associació Cultural, un aplaudiment. Alfredo González, endavant. Vaig a presentar la gent d'aquesta junta de fa 10 anys. Jaume Culler, Quintana, el Camí de la Pera, endavant. El Jaume, que és el nostre Quintana, cada un té una funció molt clara, gegant i res més. Visca Sant Roc i visca Tarragona. Gràcies.